Excel·lent és allò eminent en bones qualitats i que és molt bo, segons l'Institut d'Estudis Catalans. Una definició que també reflecteix a la perfecció el 2022 de la Fundació Futbol Base Reus. No només tanquen l'any sense conèixer la derrota, sinó que han sumat els 3 punts cada cap de setmana, menys en una excepció, l'empat contra el Sant Quirze a la tercera jornada d'aquest curs. Per veure la magnitud dels fets, plasmarem els registres en dades. Dels 26 partits que l'equip de Marc Mestres ha disputat enguany, 15 són del curs 21-22 i 11 de l'actual. De la temporada passada hi ha 15 victòries en 15 partits, mentre que de la 22-23 hi trobem 10 triomfs i un únic empat. És a dir que la Fundació ha sumat 76 punts dels 78 possibles aquest 2022. Això pel que fa als punts, però si parlem de gols, allò que mana en el futbol, els registres són tan o més impressionants. Les roginegres marquen 76 gols en el curs 2021-2022 i 46 en l'actual, és a dir, 122. En canvi, n'encaixen 7 i 7, per tant, 14. Resumit, per partit, la Fundació ha marcat una mitjana de 4,7 gols i n'ha encaixat 0,5. Una autèntica animalada. Els bons registres, lògicament, han anat acompanyats de bones notícies. El curs passat es tradueix en l'ascens a l'estadi contra el Nàstic, a qui les de Marc Mestres endosen una maneta, mentre que enguany es veu a la classificació, segones amb 31 punts i 2 partits menys, sent clares candidates a l'ascens a preferent.